La Lisa Kisseljack farà 11 anys a l'hivern. Però encara falten 4 mesos. Per les escales. Una altra part. I 4 mesos és molt. O sigui que ara no hi pensa. Encara no. Si et passa alguna cosa, a mi me la pots explicar. La Lisa es fixa en els quadrats de la vorera. 1, 2, 3, 4, 5. Cada 5 ha de fer un salt per no trepitjar l'infern. Mama, necessito que m'ajudis. Acabo de recordar una cosa horrible.